Història de Xixona al balcó, capítol 45, la fundació de la Societat El Trabajo. Una de les entitats culturals més apreciada per els xixonencs i que ja és centenària és la Societat Cultural El Trabajo. Va ser fundada el 14 de juny de 1908 quan a la casa de Ramon Ibáñez en el carrer El Vall número 25 es van reunir al voltant de 40 homes que van acordar constituir la Societat de Socorros Mutuos El Trabajo, aprovar els estatuts, elegir president i nomenar president d'honor a Carlos Regino Soler, una de les persones més poderoses no sols de Xixona, sinó també de la Foia de Castalla. També van acordar llogar com a seu social el número 12 de la plaça. L'objectiu fundacional i més important d'aquesta entitat era el de proveir-se de fons per ajudar als seus associats quan estigueren malalts o quan faltaren, perquè aquestes necessitats no les cobria l'Estat. La societat es va fundar un 20 de juny amb la presència de l'alcalde, la banda de música La Independiente i els presidents de les societats germanes Nuevo Casino de Gijona i La Huerta. Una de les primeres decisions que van adoptar va ser celebrar cada 14 de juny la festa de fundació de l'entitat amb activitats culturals i musicals sempre que hagueren diners. I això és tot. Ja saps, si ixes al carrer, adopta totes les mesures de seguretat i si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.